tothom. Torna-ho a dir, que no t'han escoltat. Bon dia a tothom. Qui som? Som l'escola d'Aigua Marina. Els conills. PP4. I us explicarem? Explícame las cosas de la ombra. Fàtima. Què va passar un dia? Què va passar? Què vam fer un dia? Digues. Un dia? Què va passar? Un dia vam mirar... Coses que fan junt. Les llanternes. L'encenedor. Les pompetes. Les sabates del Jeremy. Els llumins. La región de la Lourdes. Espelma. El sol, las estrellas y la lluna. Si nuestra ombra se ve negra. La ombra se ve negra. I sempre està al mateix lloc? No. Però digue-ho fort. Digue-ho fort. L'ombra. No sempre l'ombra està al mateix lloc. Tu? Sempre l'ombra no està al mateix lloc. Per què? Per què? La terra se mou. La terra es mou? I què més es mou? El sol. Una miqueta. Una miqueta. I què vam veure que també feia ombra quan estàvem al pati? A l'arbre. I l'ombra no s'apersegueix. L'ombra no es persegueix. I quan vam fer la foto de la Yaiza, què més vam veure? L'ombra. I què més? Que l'ombra sempre és negra i nunca les poden trepitjar i nunca la poden allunyar. Quan vam pintar l'ombra al pati, què vam veure que passava? Que l'ombra era igual. Jeremy, vols dir alguna cosa més? Per al contorn. Què vam dibuixar? Ho vam poder dibuixar tot? Què vam poder dibuixar? No. Doncs digues. Els ulls no els volem pintar. Ni la boca tampoc. Tampoc els ulls. Perquè no sabeu. I sabeu el contorn. I què vam fer un dia? Teníem moltes ganes de jugar amb la Les llum. llanternes, sí. I què vam fer amb les llanternes? Hem jugat I com veu jugar? amb papers de colors. Sí, voleu que els hi ensenyem el vídeo? Sí. Sí. Aquí es veu una mica com jugàvem amb els llençols, però vam fer fotografies i després vam decidir que ho volíem gravar per poder-vos ensenyar tots. Alça els vostres companys i companyes. Què estan fent amb ells? Què tenen? Les llanternes. I què estan fent? Ningú. Els estan? Que no estan fent res? Les estan movent! Sí. Com que a ells no els veiem, semblen cuques de llum que estan ballant, no? Sí? Que xulo, estan com ballant, no? Van fent. Perquè primer la llum de quin color era? Blanc, no? I què vam fer perquè fos de colors? Papers. Le van posar els papers. I quins papers? Us en recordeu com es diu aquell paper que vam posar? Fibra de celofán.
Què va fer? A veure. Sí? La ombra fa el que és gran. Sí, però espera, la Iaita també. Fàtima, posa-li la Iaita també. Fa ombra. Sí, què vam utilitzar? Quin aparell vam utilitzar? Perquè amb les llanternes no anava bé. El projector. El projector. El projector. Vam utilitzar el projector i llavors... Sí? I van haver-hi companys que què van fer? Què va fer la Shirley, la Lorena? La Shirley va fer Què va fer? Te'n recordes? de gallina. De gallina. I vam encertar que la Shirley en feia de gallina, sí? I la Daniela Pau de gallina. Torna-ho a dir, que no t'han escoltat, em sembla. La Daniela Pau també de gallina. Ve a fer de gallina. I la Daniela Funes? Tu te'n recordes, Bruno? La Daniela Funes estaba haciendo la sirena. Feia de sirena. Molt bé. Y la Lorena de pajarito. D'ocellet, molt bé. Llavors, com que anàvem endevinant què feien els companys, vam decidir que agafaríem objectes. Que I quins objectes vam agafar? la paella, La paella i què més? y la plancha. I la plancha. Vale. I veiem el color? De la planxa o de la paella? No, No. Perquè nosaltres on estàvem? darrere i altres al llençol. Molt bé, molt bé. Llavors la Shirley va decidir agafar El cotxe. el cotxe. Sí? I clar, vosaltres a la foto veieu de quin color és el cotxe, perquè ho vam fer des de l'altra banda, sí? Però els companys que estaven a l'altre cantó del llençol doncs no veien. No ho veien. I la Shirley va fer una cosa màgica. Què va fer la Shirley? Vam encertar el color que era vermell. No. Què va fer? Va apropar La llum. la llum o el cotxe? El cotxe. El cotxe. Sí? I què feia? Què li passava al cotxe quan s'apropava i allunyava de la llum? Se feia gran i petit. I petit, molt bé. I El barret de bruixa. El barret de bruixa és quan se jugava se feia gran. I quan s'apropava el sol se feia petit. Molt bé. I amb això què vam fer també? Vam fer un vídeo? Sí, Sí, perquè aquí surt la foto la Lourdes, però també ho vam fer nosaltres, oi? la Daniela Funes. La Daniela Funes ho va fer. Daniela Funes. és que tenim dos Danieles a la classe. Llavors veieu com es mou el barret? Sí, l'està movent con la mà. Es veu l'ombra com es mou. Sí? Llavors què passa? A veure... Ai, s'ha aturat. No, segueix. Se va fer gran. I si us fixeu bé, el barret es fa gran, sí? Perquè el barret l'apropàvem a la llum del projector. Sí o no? S'allunyava el protector i se feia gran. Veieu que s'està fent gran? Sí. Molt, molt, molt gran. Nois i noies, avui tenim... Què tenim? Una cadira. Una cadira. I on és la cadira? Allà. Allà, està davant del llençol. I tenim el nostre company, Adam, què està fent? Què té l'Adam? Té la llanterna, sí? I què està fent amb la llanterna, l'Adam? Està alumbrant la cadira. Sí? Molt bé. Llavors, Adam, comença a fer aquella màgia que tu saps fer. Què està fent l'Adam? Moviendo. I què està movent? La ombra. L'ombra de què? La cadira. I la cadira es mou? No. No.
No, només mou l'ombra. I com mou l'ombra? Com ho fa per moure l'ombra? Com ho mou? Com ho està movent? Com ho està movent? Amb què? Així que vam veure que la llanterna fa màgia. Sí, podem fer màgia i podem fer que l'ombra es mogui amb la llanterna. Sí, i la cadira no es mou, Perquè és la ombra que se mou. Molt bé. I ja l'última cosa que vam fer va ser veure si tots els objectes fan ombra. Em va agafar una cartolina i feia ombra. I el negre feia negre. La blanca feia ombra i la negra també. I blanc feia negre. També. Llavors vam I dir... el negre. Ostres, doncs tot deu fer ombra. Sí, tot fa ombra? El papi. No, el Tot fa ombra, però el vidre no. El vidre hem vist després que no fa ombra. Tampoc el got. Els gots tampoc fan ombra. I què més? I les cases, perquè la deixa passar la llum. Que el paper de celofán le deixa passar la llum. La paella también le deixa passar la llum per els foradets. És una paella o és un colador? Paella. Colador. Colador. I per on deixa passar la llum al colador? Per als foradets. Per als foradets. Molt bé. I així, quin és l'últim descobriment que vam veure? Què deixa passar llum i què no deixa passar llum? Què deixa que hi hagi ombra i què no deixa que hi hagi ombra? Els papers se lo fan de la casa groga, la casa verd i la casa vermella. Val, o sigui que el paper de celofán deixa que passi la llum i no fa Ombra. ombra. Y con el color de celofán se fa el color de celofán. Crec que s'ha fet una embolicada. Bueno, doncs aquí està el nostre experiment. Y que las ventanas de la casa no farían ombra. Quan no fan ombra? Cuando deja pasar la llum. Molt bé. Bueno, doncs aquí està el nostre experiment i el nostre esforç per fer el nostre treball de l'ombra. Gràcies per escoltar-nos.